avui aquí parlaran moltes companyes que cada dia al seu lloc de feina i al seu barri planten cara als abusos i aspiren a millorar les seves condicions de feina i de vida. I hem demostrat que podem unir totes aquestes lluites des d'una visió global i no fragmentada del problema. De fet, aquí les companyes del Raval que fan el punt d'informació laboral amb el sindicat d'habitatge saben perfectament que qui té un problema d'habitatge té un problema laboral i viceversa, i que hem de poder tractar l'embat al capitalisme en el seu conjunt per fer-nos fortes en tots els fronts, no només des de l'economicisme i la intervenció concreta. Ens hem de permetre somiar i aspirar a guanyar. El nostre objectiu és al final crear consciència i organització als llocs de feina i al barri, perquè sabem que el motor de tota transformació i tota revolució sorgeix del conflicte social i de classe. Que mai. Al llarg de tots els països catalans, la situació de la classe treballadora empitjora amb una preocupant normalització social i mediàtica. Cada cop tenim salaris més baixos i una llau de treballadores pobres que han de triar entre pagar lloguer i pagar el menjar. Tenim reformes laborals rere reforma laboral que busquen atomitzar la capacitat negociadora i l'empoderament dels sindicats. També patim brutals taxes de temporalitat, una ineficaç inspecció de treball que vetlli pels nostres drets, una escletxa salarial que patim les dones, els maltractaments i les situacions d'explotació cap a les persones més vulnerables, especialment migrades, o un atur juvenil que és dramàtic. També un pillatge patronal dels recursos públics, amb grans empreses com el BBVA, CaixaBank, Inditex, Ford, Safir, Coca-Cola o el Corte Inglés, que estan cobrant per mantenir uns certos que s'esgotaran en els propers mesos mentre lliuren d'assumir el cost del rescat bancari. I podríem seguir assenyalant els problemes que amb la pandèmia s'han agreujat, perquè després del CERTO vindran la llau d'ERO, vindran noves reformes laborals i fiscals. I això només ho aturarem als carrers i amb assemblees de treballadores, amb molta guerra i molts pneumàtics cremant. Tanmateix, no volem fer un discurs triomfalista. Sabem que el sindicalisme des de la transacció del 78 no passa pel seu millor moment. En aquesta ciutat, que tantes batalles obreres va guanyar, avui només el 15% de les treballadores estan sindicades. Un fet que s'explica per la tradició dels grans sindicats del sistema, de Cocos i UGT, que han treballat de manera molt eficient per a crear una imatge negativa del sindicalisme, a la vegada que acumulen quotes i subvencions per al manteniment de l'statu quo. Els felicitem i els anunciem que tenen els dies comptats. La creació d'una taula sindical que agrupa el sindicalisme combatiu ens ofereix per primer cop en dècades un espai unitari de lluita, per créixer cadascun el seu model i estratègia. Hem de cuidar aquestes estructures i enfortir-les des de la base, afiliant-nos i creant seccions sindicals. En aquest sentit, les noves sindicals de cos SEAT i la sectorial de lleure són una passa decidida en aquesta aposta per l'autoorganització de les treballadores. Des d'aquí encarem l'ofensiva que ve, on no ens conformarem amb només fer front als cops de la patronal, ni a fer complir la legalitat. Des d'aquí plantarem cara a cada acomiadament i a cada vulneració, però el nostre objectiu és avançar en el curt termini cap a la jornada de 30 hores i a les millores salarials. Fem-ho possible. Unim lluites i guanyem. Pel dret a l'habitatge i pels drets laborals. Sindicar-se és defensar-se.